afició a escriure i poder propagar les nostres idees i les nostres coses que tenim al cap, que si no les escrius el dia que tu te'n vas també se'n va. Per tant, aquesta és una mica la motivació. Gràcies, Josep, gràcies a tothom per l'assistència. Me sembla magnífic tindre gent que tingui ganes d'escoltar històries del territori. No puc fer més llarg perquè no puc explicar més coses, perquè Josep s'ha identificat tant en la novel·la, ha entrat tant a fons que és que no puc explicar res més. Està tot explicat i està pràcticament tot esbrinat. Agraeixo molt, estic molt satisfet. Jo soc un escriptor aficionat, escric de quan en quan, però he tingut la gran satisfacció de poder posar al mercat, de poder posar al públic unes idees que jo tenia al cap i uns records de la infantesa i experiències que has anat d'alguna manera acumulant durant molt de temps, i en la idea de que quedés constància en algun lloc, perquè si no, com dia abans, les coses que tu coneixes, les coses que no pots arribar a transmetre, el dia que tu te'n vas se'n van. I això és algo que queda escrit. Aquí hi ha dos fets històrics molt ben detallats, sobre els quals, si només s'hagués escrit dels fets històrics, possiblement no interessa a tothom això, però si damunt, a cavall d'estos dos fets històrics fefaents i demostrats, estudiats i esbrinats a l'arxiu comarcal del Baix Ebre, d'alguna manera, al muntar una història a cavall d'estos fets històrics, fas passar en la intriga de la novel·la i en la història de ficció que montes, que té una intriga fins al final, que no es descobreix fins a l'última pàgina, d'alguna manera fas passar els lectors, lectores, els fas passar pel damunt d'estos fets històrics, a fi efecte de que se n'assabenten i s'interessen per estos fets històrics. Estic molt satisfet de com ha anat, a pesar de que no hem pogut fer molt poques presentacions. N'he fet una a l'Aldea l'estiu passat en totes les mesures i una altra a l'Ampolla, i al final esta que ens quedava la setmana que hem fet una altra del Tebre, i em sembla que ja ho deixaré perquè tot això jo també em faig gran i cansa molt, però en tot cas estic molt satisfet. Hi ha una cosa que us volia explicar, que és la satisfacció més gran que he tingut, que és que algo que jo no sabia, una experiència que no coneixia i algo que no esperava, que és que la gent que llegeix la història, la gent que llegeix la novel·la, entra en contacte, t'explica coses, te demana explicacions, te diu això com ho has fet, i això com t'has ocorregut, i això és una satisfacció molt gran que us puc manifestar, que l'he experimentat i que espero continuar experimentant-la si molts d'aquí teniu l'atenció de llegir la història. Moltes gràcies. No sé si hi ha costum de fer alguna pregunta, no sé si a algú li pot interessar alguna qüestió sobre el tema. Ara us he compromès, ara dius, un dia que vol la resta. Bé, teniu alguna consulteta, alguna cosa? No teniu cap dubte de les marfantes? No teniu cap dubte? Avui, quan a les 6 de la tarda s'ha posat a ploure, vaig pensar, les marfantes de Fullola me n'han fotut, perquè ja veureu que en el llibre arriba un moment que tot se li acaba donant la culpa a les marfantes de Fullola. Tant de bo que no hagi complicat l'assistència, perquè estic molt satisfet de la gent que hi ha aquí i molt satisfet de l'atenció que m'heu prestat. Moltes gràcies. Molt bona tarda i moltes felicitats, Joaquim, amic. També saludar al company de taula, el presentador, Josep Gallarri, també als companys regidors, president del Consell, exalcalde, i tots els que avui heu volgut també acompanyar a l'amic Joaquim. Joaquim és, més enllà de conèixer-nos de fa molts anys, i compartir també projecte i també viure junts aquella època del Consell Comarcal, que ara recordava Josep respecte al moment del canal, que jo vaig conèixer i començar també a saber la importància que tenia gràcies a ell, gràcies a tu, Joaquim, que em vas explicar la importància que tenia per al territori de l'Aldea i de la Plana de Camarles, el fet de poder tindre este canal, i em vas explicar, segurament no te'n recordes, ja fa uns quants anys d'això, però em vas explicar la importància que tenia i sobretot l'important que era per a la gent del territori i per a la pagesia, evidentment. I per tant, a més també és músic, és escriptor, i tant un com l'altre han dit que es fan grans. Jo voldria fer-me gran d'aquestes maneres, que amb aquesta activitat que ells dos estan dient, perquè Déu-n'hi-do. En tot cas, com us ha dit Josep abans, és una novel·la de sang i fetge, és una novel·la on hi passen moltes coses, com ara ens han explicat,
però en tot cas és una novel·la on hi trobarem paisatges que tots estimem i que tots ens porten molts records, com hem vist. El fet de parlar de Fullola, que per cert encara hi ha dubtes sobre la seva titularitat i encara estem allí, vull dir que tampoc és que haguéssim avançat molt en tots aquests anys. A banda d'això hi ha paisatges com és el cas de Coll de l'Alba o de l'ermita de Mig Camí, que és molt estimada per tots els que esteu aquí, estic convençuda, o el fet també de l'hostal de Don Ramon, que tots anem, almenys jo l'he sentit sempre parlar als meus iaios i als meus pares del que suposava, no? I també l'escut que hi ha al poblat de Fullola, que fa també determinar aquella disputa que va hi haure i que realment va ser qui va acabar determinant que allò era terme de Tortosa i no del Perelló. I tot això també amb textos de Cristòfol Despuig. Per tant, és una novel·la absolutament recomanable. Jo no ho faré molt llarg, però sí que us voldria dir que una cosa que no us ha dit Joaquim, ell ha dit que se sent molt content, molt feliç quan algú li truca i li explica o el pare i li diu he llegit això o he fet algun comentari, però també m'acaba d'explicar una cosa que no us ha dit, i és que s'ha acabat la primera edició per part de l'editorial, i això també és molt satisfactori per a un escriptor, perquè vol dir que la gent ha confiat en la seva obra, l'ha recomanat, l'ha comprat o l'ha regalat, i per tant això fa que avui se n'hagin de fer més per a poder tindre ja i començar aquesta segona edició. Per tant, diu molt, i a més també ens ha dit la directora de la biblioteca que és el quart més llegit, per tant això també encara diu més. Vol dir que els que no el tingueu l'heu de comprar, els que el tingueu el podeu regalar. Estem a la setmana de Sant Jordi, divendres ho celebrarem, i com sabeu cada dia des de la setmana passada estem presentant aquí 2 llibres per dia més o menys aquí a la biblioteca. Volem que donar veu a tots els escriptors, però evidentment als que són de casa, perquè tot i que és de l'Aldea està molt proper i molt afincat aquí a casa nostra, a Tortosa, i per tant també la Biblioteca Marcel·lí Domingo és casa seva. Per tant, jo res més, desitjar-vos a tots un molt bon Sant Jordi. Encara ens queden uns quants dies de presentació de llibres esta setmana, per tant us animo a tots a poder vindre i a compartir aquests moments de cultura, ara que ens hem estat tant de temps privats que poguéssim també celebrar-ho tots plegats, no com voldríem, l'any que ve segurament que ja ho podrem fer, però mentrestant poder tindre més coneixements sobre què van ser les Marfantes de Fullola i què ens va portar aquella història, doncs és molt recomanable, i per tant esperem que este Sant Jordi també tingui moltes i moltes ventes, i per tant encara que s'hem de fer una altra edició més de l'amic Joaquim Vilagrassa. Moltes felicitats, Joaquim, i estic convençuda que a tots vos agradarà molt. Moltes gràcies. Bé, si algú vol comprar algun llibre, sisplau, el podeu agafar, el pot signar l'autor i després pagar-lo a baix perquè li dic que està a baix d'una altra presentació.